Suposo que la veieu, no? Bien. Sí? Sí, correcte. Sí, Xavier, es veu bé. Doncs això. De fet, és una xerrada que bàsicament el meu centre d'interès principal últimament és la gravació de vocalitzacions, per tant, les veus dels ocells, i bàsicament parlaré d'això. Però parlaré d'això en tres sentits. Primer veurem com identificar algunes espècies que poden ser complexes, identificar a través de les vocalitzacions, del cant, bàsicament. Després us parlaré, aprendrem a com enregistrar vocalitzacions d'ocells en el marc del programa SOC i després veurem un cas de com una espècie imitadora pot portar equívoc justament en el marc del projecte SOC. D'acord? Aquestes serien les tres parts. Llavors, si us sembla, comencem. A veure, abans de res, parlar dels sonogrames una mica, perquè bàsicament en veurem forces. Els sonogrames són les representacions gràfiques de sons i en aquest cas, en el cas dels ocells, normalment tenen algun aspecte similar a això. Llavors, fixeu-vos que en l'eix vertical hi ha la freqüència, com més amunt el so és més agut, com més avall és més greu, i a l'eix horitzontal hi ha el temps. Hi ha algun micro obert? Ja està. I en l'eix horitzontal bàsicament hi ha l'escala de temps. Fixeu-vos que com més llarg és la marca que hi ha en el sonograma, més llarg és la vocalització o la nota. I a més hi ha un altre tercer factor, que és el tema de la intensitat del so. Normalment, com més fort és el so, més intens és el color que es veu i al revés. Per tant, això seria un sonograma tipus. Tingueu en compte que l'oïda humana pot sentir gairebé tot el ventall de sons que emeten els ocells. Per tant, en principi no hi ha ocells que emeten sons que nosaltres no puguem sentir. Sabeu que l'oïda humana pot sentir entre 20 i 20.000 Hz, que és bàsicament la freqüència que emeten sons els ocells. El que sí que és veritat és que, tot i que auditivament podríem arribar a sentir tots aquests sons que emeten els ocells, el nostre cervell no pot distingir les pauses, les dobles notes, les modulacions, aquestes petites subtileses que el cervell dels ocells pot desxifrar, el nostre no. Normalment és tot massa ràpid pel nostre cervell. Per tant, els sonogrames és una molt bona manera de poder aturar el temps un moment i veure com és realment aquell cant o aquella vocalització. Bé, primer de tot us volia parlar... Això és una cosa que diversos autors estan definint o estan treballant en aquest aspecte. Aquí a Catalunya no s'ha fet mai res d'això, per tant, aquests noms, aquests adjectius o aquests substantius els he traduït jo de l'anglès o del francès, per tant, no són res definitiu, però en tot cas, el que és interessant és que l'estructura sonora d'un cant, en aquest cas, o d'una vocalització, podria ser una sèrie que serien poques notes idèntiques i fàcils de comptar, com aquest cas. Això és un ocell conegut per tothom, és una puput. Fixeu-vos que hi ha 3 pulsacions que són exactament iguals. I a més n'hi ha 3, vull dir, es pot comptar que n'hi ha 3 i que són iguals. Per tant, això seria una sèrie. El següent cas és un refilet, que serien moltes notes idèntiques, masses per poder-les comptar. Fixeu-vos, aquest cant d'aquí es veuen moltes ratlles que són pràcticament iguals unes de les altres, però que n'hi ha masses, que aquí les podríem comptar, però que al camp d'oïda no podríem saber quantes n'hi ha. L'exemple és aquest. Això és un gratapalles. Fixeu-vos que fa un refilet que està compost per notes iguals, però que n'hi ha masses per poder-les comptar. Llavors, una frase serien notes variades, però fàcils de comptar. És a dir, les notes no són sempre les mateixes, però n'hi ha suficientment poques com per poder-les comptar. I l'exemple és aquest d'aquí. D'acord, en aquest cas, això és un tord comú. Fixeu-vos que hi ha 4 o 5 notes que són iguals, després 4 o 5 notes que són diferents de les primeres,
però que són iguals entre elles. Per tant, això seria una frase, d'acord? Notes variades, no sempre les mateixes, però suficientment poques com per comptar-les. I després hi hauria l'altre cas, que és la piuladissa, que són notes variades i n'hi ha tantes que no es poden comptar. L'exemple clar és aquest d'aquí. Això és un tallarol gros, una Sylvia Borin. Fixeu-vos que hi ha tota una piuladissa que està emesa a massa velocitat per poder comptar quantes notes hi ha. Per tant, això li diríem piuladissa. A veure, tot això que us estic explicant ara és perquè a vegades, quan estem al camp i sentim un cant, la nostra retentiva no dona com per recordar com ha cantat, però potser, si tenim en compte aquesta sèrie de paràmetres, podem anotar-ho i després veure quina espècie és la que està cantant, d'acord? Podem dir que ha estat una sèrie, o que ha estat una frase, o que ha estat una piuladissa, i si sabem quin és el significat d'aquests adjectius o substantius, substantius en aquest cas, podem arribar a categoritzar les vocalitzacions. Això és l'estructura sonora, però també hi ha l'estructura espacial, d'acord? I en aquest cas tenim una vocalització accelerada, desaccelerada, ascendent o descendent. Les dues primeres tenen a veure amb l'eix horitzontal de temps, les dues segones tenen a veure amb l'eix vertical, la freqüència. En el primer cas, accelerada vol dir que la velocitat de nota s'incrementa. Fixeu-vos que el sonograma es veu molt bé. Es veuen notes separades que a poc es van ajuntant. Per tant, això vol dir que cada cop estan emeses més a prop una de les altres. Per tant, s'accelera. El cas clar és aquest. D'acord? El cant d'un cruixidell el coneix tothom. Fixeu-vos que el començament és més a poc i al final s'accelera. El cas contrari és aquest d'aquí. No es veu tan bé, però fixeu-vos que les primeres notes estan més juntes i les segones estan més espaiades. Això és una piula dels arbres. I espero que, a més de veure el sonograma, que es veu molt bé, que primer estan més juntes, després estan més separades, espero que auditivament també veieu que realment al començament estan més juntes i després estan més separades. Després, pel que fa a la freqüència, una vocalització o un cant en aquest cas pot ser ascendent, és a dir, la freqüència, fixeu-vos que puja, mireu que comença aproximadament a 5.500 Hz, o sigui 5,5 kHz, i acaba pràcticament a 7.500. Per tant, hi ha una pujada òbvia de la freqüència. D'acord? Comença més greu i cada cop més agut. Això és una titella, d'acord? És el cant d'una titella. No he trobat cap espècie pròpia del nostre país que exemplifiqui també aquesta característica. I el cas contrari és descendent. Fixeu-vos que comença més o menys a 4.000 kHz i acaba gairebé 1.000 o 1 kHz més avall. Aquest és el cotoliu, fixeu-vos. D'acord? Comença més agut i acaba més greu. A més, aquest cant també, fixeu-vos que està accelerat, o sigui, comença més a poc, notes més separades, i acaba més ràpid, notes juntes. Per tant, el cant del cotoliu, en aquest cas, és descendent, però també és accelerat. D'acord? Bé, ara que sabem això, que us dic que bàsicament serveix per poder categoritzar d'alguna manera allò que sentim, d'acord? De poder d'alguna manera dir, ostres, això que he sentit és accelerat, és ascendent, és descendent. D'aquesta manera, posteriorment, quan busquem què és el que estem sentint, és més fàcil de poder-ho determinar. Llavors, passarem a veure algunes espècies complicades. Veureu que algunes, de fet, no ho són tant, però n'hi ha algunes que sí que realment costen. Aquestes espècies que he posat com a exemple són algunes de les que a mi m'han costat sempre. D'acord? Bé, algunes no tant, però algunes sí que realment és allò que encara, ostres, això ja ho veureu, d'acord? Me n'he deixat moltes, ja ho veureu. De fet, n'hi ha potser una dotzena, no menys, potser una desena. Però són algunes que jo crec que realment poden portar problemes de confusió. Mireu, la primera parella d'espècies és el falciot negre i el falciot pàl·lid. D'acord? Són espècies que són molt difícils de veure, tant visualment són molt difícils de diferenciar, perdó, i auditivament també, però no tant si tenim un sonograma a mà. Fixeu-vos, en el cas del falciot negre, que és aquest sonograma que hi ha damunt, fixeu-vos primer que els arcs són molt arrodonits, d'acord? Molt homogenis, molt arrodonits, però que la major part d'ells, a la segona meitat, estan com segmentats. Fixeu-vos que això és continu, però això és segmentat, fa com una mena de ratlletes verticals, que es veu molt bé. D'acord? Aquesta és la característica típica del
del xiscle que fan els falciots negres. Ara els sentirem. Òbviament, quan sentim això, no veiem, el nostre cervell no ens senyala que això és un arc bastant homogeni, arrodonit i que té aquesta terminació segmentada. Això de cap manera. En canvi, en un sonograma això ho veiem perfectament. En canvi, el falciot pàl·lid, fixeu-vos que el sonograma ja ens indica una cosa força diferent. Els exemples típics són aquests d'aquí. Fixeu-vos que hi ha un arc que és molt més corbat al començament, que hi ha una ruptura de continuïtat, és a dir, a la meitat pràcticament el so es perd, i que després ve un motiu difús i que, a més, és més greu. Això fa un efecte bisilàbic, d'acord? A vegades, no sempre, a vegades quan sentim un falciot pàl·lid ens sembla que és bisilàbic. I això és bàsicament per això, perquè hi ha dos motius que estan ajuntats, però un és més agut, l'altre és més greu, i al mig hi ha com una mena de trencament. Mireu, en aquests d'aquí ja veureu que se sent bastant bé. D'acord? Els 3 últims o els 4 últims se sent molt bé aquest caràcter bisilàbic. Això ens pot ajudar a determinar aquesta espècie, per bé que l'hàbitat també i la distribució, etc. Però és una cosa que cal tenir en compte a zones on puguin haver les dues espècies. Repeteixo, si teniu algun dubte, alguna cosa, si voleu, aixequeu la mà o... Jo ara no us veig, per tant, millor que aixequeu la mà i així o feu la pregunta en el xat i llavors jo la contestaré al final, com vulgueu. Bé, dues espècies també que... Bé, aquestes no sé realment si es poden arribar a confondre pel cant, però que tenen cants relativament semblants i a causa de l'expansió que està tenint l'orelleta cuarrogenca cap al nord, és una espècie que cada cop es veu a més zones. Per tant, per això les he inclòs. Fixeu-vos, això també és el cant, l'orelleta comuna està damunt, fixeu-vos que fa una piuladissa força llarga. Sabeu que normalment acaba amb les notes aquelles, amb les R's arrossegades aquelles, però en tot cas això també ho fa l'orelleta cuarrogenca, tot i que l'orelleta cuarrogenca fa el cant molt més curt i a vegades inclou aquesta R arrossegada, però és més curt i més lent. D'acord? Aquest és l'exemple típic de l'orelleta comuna o vulgar. D'acord? És una piuladissa que acaba amb el R, aquest que és com una R arrossegada. En canvi, l'orelleta cuarrogenca, fixeu-vos d'entrada que es veuen les seqüències molt més curtes i realment és bastant més lent, també no és tan accelerat. Veieu? En aquesta última frase sí que ha fet la R arrossegada, per tant, a vegades ho fa, però els cants, les seccions són molt més curtes, les seqüències són més curtes. Jo també, pel que sento, diria que és una mica més greu, però això no sé si passa en tots els casos. En tot cas, és una espècie que realment no presenta problemes d'identificació, però a vegades, com que fan aquest cant quan volen, a vegades va bé saber que pel cant també es poden distingir. Bé, ara comencem amb les espècies que realment sí que són difícils. El primer exemple és la cogullada comuna i la cogullada fosca. A veure, són espècies, com tots els alàudids, que fan imitacions, la qual cosa realment dificulta molt la identificació, sobretot quan fan el cant. D'acord? El cant, realment, com que imiten altres espècies, s'imiten entre elles, és una cosa que jo crec que és realment molt difícil. Tot i així, el cant de la cogullada fosca se suposa que és una mica més variat, d'acord? I no és tan molest, no és tan repetitiu, no és tan insistent. Però això, com que, repeteixo, com que s'imiten entre elles, a vegades això, a mi, jo no soc capaç de determinar-ho. En canvi, segons la meva experiència, el caràcter més bo per identificar aquestes dues espècies auditivament és aquest que us ensenyo aquí. Això és la veu de contacte. Fixeu-vos, en el sonograma ja es veu molt bé
I en el cas de la cogullada comuna són 3 notes, a vegades són 2, a vegades són 4, però normalment són 3, però que són bastant planes, d'acord? Planes o inclús a vegades descendents. En canvi, la cogullada fosca són ascendents. Ara ho sentireu. A veure, per ser honest, jo he sentit cogullades fosques fent el que fa la cogullada comuna, però mai he sentit a una cogullada comuna fer el que fa la fosca. Per tant, en el meu cas, jo quan sento la vocalització característica que us ensenyaré ara de cogullada fosca, jo dic que és una cogullada fosca, d'acord? Al revés no m'atreveixo tant perquè a vegades hi ha imitacions. Això és la vocalització típica de la cogullada comuna. Fixeu-vos que és plana o a vegades fins i tot descendent. Fixeu-vos que la tercera nota, en aquest cas, és clarament descendent. Tití, tiu, és descendent. En canvi, la cogullada fosca, que per mi és el caràcter més determinant per identificar-la, és aquest d'aquí. Pel tutuïu, aquest que fa pujada, és ascendent, va de greu cap a agut. Atenció, perquè això a vegades recorda una mica un cotoliu, d'acord? Per tant, atenció. Però, si veieu una cogullada que fa això, jo, personalment, sempre la deixo per cogullada fosca. Fixeu-vos que és ascendent, també trisilàbic, però ascendent. També se sent tallarol cap negre, se senten ovelles o vaques, no recordo què eren, però en tot cas el tic-titiu, aquest que sembla una mica un cotoliu, com deia. D'acord? En canvi, la cogullada comuna és pla o fins i tot descendent, d'acord? D'agut cap a greu. Bé, i ara aquí ve quan la maten. Aquest és el cas del tallarol cap negre, la tallareta cua llarga i el tallarol de garriga. A veure, són 3 espècies que realment costen bastant, El meu consell és que el que cal saber-se de memòria i sense cap dubte és el cant del primer, del tallarol cap negre. Llavors, això ajudarà molt a facilitar la separació de les altres 2 espècies. D'acord? Primer, si us sembla, us el poso. Sabeu que el tallarol cap negre fa aquesta seqüència relativament llarga, molt aspra, vull dir, inclou molt aquell so tan aspre que també és bàsicament que és el mateix que fa quan reclama. És això d'aquí. D'acord? La tallareta cua llarga, ara en parlarem millor, però primer us ho poso. La tallareta cua llarga, fixeu-vos que d'entrada és una mica més greu. I el tallarol de garriga... Ai, perdoneu. Fixeu-vos, normalment són frases més llargues, etc. Comencem. A veure, el tallarol cap negre, que és aquest d'aquí dalt, el seu cant podríem dir que és bastant més articulat que el de la tallareta cua llarga. Fixeu-vos que les notes comencen i acaben, és a dir, hi ha un espai en blau en aquest cas, entre la majoria de notes. Per tant, això és el que musicalment es diu staccato, és a dir, les notes comencen i acaben. Això fa que sembli un cant més articulat, d'acord? Una altra cosa és que sovint inclou el reclam, per sort. Molts cops, com al final d'aquest exemple, se sent el reclam típic de tallarol cap negre. Una altra cosa és que normalment al començament de la seqüència, aquí, suposo que veieu la maneta aquesta que estic assenyalant, al començament hi ha una nota molt aguda. Comença amb una nota molt aguda, xiulada, i llavors continua. D'acord? Aquests són alguns exemples. Llavors, aquest cant està entremig pel que fa a freqüència dels altres 2. És més agut que el de tallareta cua llarga, però és més greu que el de tallarol de garriga. D'acord? El torno a posar. Fixeu-vos amb la nota xiulada aquesta aguda al començament. Fixeu-vos que encara que, clar, és molt ràpid, costa molt, per això serveixen els sonogrames, però les notes comencen i s'acaben, d'acord? És articulat. Se senten bé les notes començant i acabant. Tornem-hi. D'acord? I després una altra cosa és que hi ha notes xiulades molt agudes i refilets d'aquests més secs que són més greus. D'acord? És com si anés alternant el xec-xec-xec aquest que és més greu amb les notes xiulades que són més agudes, que són aquestes que estan més amunt. D'acord? Això el tallarol cap negre. A veure, la tallareta cua llarga és molt més accelerat. Fixeu-vos que
Per cert, tots aquests sonogrames estan a escala entre ells. Per tant, el temps aquí, si són 4,60 segons fins aquí, vull dir que l'escala és la mateixa per totes les tres espècies, per tal que es pugui comparar. Com us deia, aquest d'aquí és més accelerat. Fixeu-vos que aquí hi ha més notes a la mateixa unitat de temps. Si agafem aquest tros, que és el que seria comú, aquí hi ha més notes que aquí. Per tant, això fa que sigui prou més accelerat. També és més indefinit, no és tan articulat. Les notes, fixeu-vos que moltes no hi ha pràcticament espai entre unes i les altres, pel fet que estan més juntes. Amb la qual cosa fa la sensació que el cant és més indefinit, no tan articulat com el de Tallarol Camp Negre. Després és més continu, és bàsicament el mateix, i també té alguns motius xiulats que són normalment molt descendents o molt ascendents, que és, per exemple, aquest d'aquí. Això és un motiu xiulat que fixeu-vos que és molt descendent, d'acord? Molt més que aquests d'aquí. I, per sort, també a vegades inclou el reclam, que és això d'aquí, aquest motiu que hi ha aquí al mig. Això d'aquí és el reclam, el xec, aquest característic de la tallareta cua llarga. Però fixeu-vos que és més greu que aquest d'aquí i és molt més accelerat. Molt bé. Per últim, tenim la Sílvia Cantilens, el tallarol de Garriga, que fixeu-vos, normalment aquest exemple no es veu bé, potser no l'he triat bé, però normalment les seqüències són més llargues, d'acord? Molts cops també inclou el reclam, que és el tec-tec-tec-tec, aquest que recorda una mica el tallarol de Casquet, d'acord? Però normalment inclou notes de reclam, com us deia, i és una successió entre notes agudes i greus, però fixeu-vos, totes aquestes ratlles verticals són exactament iguals que el reclam d'aquesta espècie. Per tant, és relativament fàcil d'identificar. A mi em recorda una mica el cant d'un passerell, és a dir, tota aquesta xerrameca que fan, tota aquesta piuladissa, a mi em recorda una mica, no el so, sinó l'estructura d'un passerell. És molt amunt, avall, amunt, avall, amunt i avall, fixeu-vos. Se sent al començament el xec-xec-xec aquest, que és exactament igual que el reclam o la veu de contacte. Aquestes tres espècies jo crec que realment són difícils. A vegades tenim la sort que es posen a l'extrem d'un arbust i llavors les podem veure i tenim la sort també que l'hàbitat és relativament diferent, però el tallarol Camp Negre és bastant ubicu i una mica comparteix hàbitat amb les altres dues. Jo diria que mai trobareu al mateix lloc en època de cria, parlo, d'una tallareta cua llarga amb un tallarol de Garriga, però el tallarol Camp Negre està una mica tot arreu. Per tant, cal tenir-ho en compte. El consell és aprengueu-vos molt bé el tallarol Camp Negre i a partir d'aquí sapigueu que la tallareta cua llarga és una mica més greu, més curt i molt més accelerat i que l'altre, en canvi, és una mica més llarg normalment i que és com més fluid, d'acord? I també inclou el reclam. Per tant, i no hi ha aquests motius tan aspres que té el tallarol Camp Negre. Però són tres espècies que jo reconec que costen força. Perdó. L'altre tallarol aquí en qüestió és el tallarol trencamates, que sabeu que té una distribució molt més restringida i no l'he posat amb les altres tres, primer perquè no m'hi cabia, però segon perquè realment el cant és molt més fàcil. La seqüència és molt més curta i sempre al començament hi ha aquestes notes que recorden una mica el que fa la cogullada comuna, d'acord? Per tant, quan sentim un tallarol trencamates, sentim aquesta piuladissa molt més curta, però al començament sentim com si hi hagués una galèrida, una cogullada. Fixeu-vos-hi. Diu, el titiu aquest és com una cogullada. A veure, el que us deia, això al camp costa una mica si no estàs habituat, però quan veus un sonograma es veu perfectament que hi ha aquest motiu d'aquí i si inclús el pots posar a velocitat més lenta, realment ho torno a posar. Sobretot en el segon exemple se sent millor. D'acord? De totes maneres, ja us dic, té una distribució molt més restringida, és una espècie molt més escassa, per tant, no és de les que hauria de causar més problemes. I, a més, el cant és realment distintiu, crec. Va, més coses.
Un altre exemple típic. En aquest cas, jo crec que la Sílvia Borin, el tallarol gros, és una espècie que passa bastant desapercebuda en algunes zones de Catalunya en les quals és bastant escassa. Per exemple, jo visc a la zona de la Serra de Prades, és a dir, al Camp de Tarragona, on hi ha poblacions de Sílvia Borin, de tallarol gros, i realment, com que és una espècie que costa de veure i que el cant s'assembla bastant al del tallarol de casquet, jo crec que en molts casos és una espècie que passa desapercebuda. No desapercebuda, sinó que s'identifica malament com a tallarol de casquet. Per tant, com els podem distingir? Primer el sentim. Primer el tallarol de casquet. D'acord? I ara el tallarol gros. Realment s'assemblen força, és veritat. Però fixeu-vos en una cosa, com els podem distingir? Primer, el tallarol de casquet sempre comença amb una piuladissa que és bastant poc definida, d'acord? I més ràpida. I de cop, a mig cant, a mitja seqüència, canvia el tempo, s'alenteix i que apareixen les notes xiulades aquestes tan boniques. D'acord? Per tant, comença amb una piuladissa poc definida que es converteix en una seqüència melancòlica i aflautada al final. Això és l'estructura típica del tallarol de casquet, típic. Important, el cant es va alentint a mesura que s'acosta al final, d'acord? Començament aspre, com de tallarol més petit, i acabament més aflautat, més melòdic, com de tallarol més gros, d'acord? En canvi, en el cas de la Sílvia Borin, del tallarol gros, la piuladissa és ràpida, inconexa i no forma cap melodia. És una xerrameca, però no hi ha un canvi de tempo i tampoc hi ha aquestes notes aflautades al final tan clares, d'acord? O sigui, sí que hi ha notes xiulades, però no hi ha aquestes notes tan aflautades al final. Una altra cosa, si veieu el sonograma, fixeu-vos que el rang de freqüències, és a dir, entre aquí, que comencen a haver colors vermells, i aquí, fixeu-vos que el rang de freqüència és molt més gran que el del tallarol de casquet. Per tant, el tallarol gros treballa o canta amb freqüències amb una freqüència molt més ampla que no pas el tallarol de casquet. Però això només es veu si tenim un sonograma. D'oïda jo no soc capaç de distingir-ho, això. En tot cas, el que és clar és l'estructura del cant. Tallarol de casquet comença amb una piuladissa bastant ràpida que es va definint fins que acaba amb les notes aquestes xiulades i melancòliques i aflautades, tan boniques, i l'altra, en canvi, és una cosa inconexa que no té ni començament ni final. Bé, sí que té començament i final, però vull dir que no podem distingir exactament cap estructura clara. D'acord? Important aprendre el tallarol gros, perquè, repeteixo, és una espècie que en algunes comarques crec que es confon bastant amb el primer. D'acord? Us volia comentar una cosa també. S'ha d'anar al tanto perquè al començament de l'època de cria, és a dir, ara, tots aquests tallarols fan alguns cants que no són els cants ben cristal·litzats, són el subson, que es diu, que són cants que encara no estan ben treballats. Per tant, ara, en aquesta època, a l'abril, bàsicament, sentim cants que no acaben de ser el que seran. Per tant, precaució amb això. I en aquest cas d'aquestes dues espècies, ara en aquesta època se senten tallarols de casquet que són juvenils de l'any anterior, o sigui, són la primera vegada que criaran, o sigui, segon any calendari, que fan un cant que s'assembla bastant al tallarol gros, perquè no està ben definit, no té aquesta separació tan clara entre el començament així més aspre i més ràpid i al final més lent i més aflautat, d'acord? Per tant, precaució. Però, a mesura que va avançant la temporada, els ocells aquests aprenen a cantar millor, el cant cristal·litza i es converteix en l'exemple que teniu a dalt, d'acord? Això és una cosa que s'ha de tenir en compte, però vull que només passa ara. És el que es diu subsong o el plastic song, que són cants que encara no acaben de ser el d'un adult ben cantat, diguéssim. Molt bé, seguim. Una altra espècie, un altre parell d'espècies que són molt comunes, totes dues, i que a mi particularment sempre m'han portat bastant de cap. És el cas de la merla i de la griva. Ara veureu que, de fet, no són tan semblants quan saps què has de mirar, però quan ho sents al camp, molts cops sents aquest xiulat i no saps exactament si és un tord si és una merla o una griva. A veure, sense sentir-ho, fixeu-vos en el sonograma. A dalt la merla, a baix la griva. D'entrada es veu que la merla té frases més llargues, fixeu-vos, frases o seqüències més llargues, fixeu-vos,
I, per tant, les pauses també són molt més llargues. D'acord? En el mateix espai de temps, que són 17 segons en aquest cas, la Merla ha fet 2 seqüències més llargues i la Griva ha fet 4 seqüències més curtes i pauses més curtes també. Això d'entrada. El ritme de la Merla és més pausat, d'acord? Mentre que el de la Griva és una mica més ràpid. I el cant de la Merla és més accelerat, d'acord? Per tant, més variat, perdoneu, és que estava fent entrar el Sidney, que ha marxat i m'he despistat. Repeteixo, el cant de la Merla, pauses més llargues, ritme més pausat, un cant més variat i sovint acaba amb aquests motius estridents típics. D'acord? Això fa l'efecte que quan la Merla canta acabi preguntant. D'acord? Fixeu-vos que hi ha aquestes terminacions aquí, que normalment són ascendents, i sembla que pregunti. Mentre que la Griva són frases més curtes, són pauses més curtes, el ritme és més ràpid, és més monòton, no és tan variat. Fixeu-vos que aquí es veu que pràcticament està calcat uns dels altres. I rarament inclou aquestes notes estridents. A vegades sí, però rarament. D'acord? La Griva, quan canta, sembla que afirmi, d'acord? Mentre que la Merla sembla que interrogui per aquesta inflexió que ha hagut, la Griva sembla que estigui asseverant alguna cosa, que estigui declamant alguna cosa. Mireu, la Merla... Fixeu-vos, el ritme bastant lent i sempre les terminacions aquestes que són ascendents i que fa l'efecte que estigui preguntant alguna cosa. Mentre que la Griva... Veieu? Més curt, una mica més accelerat, no tan variat i la terminació no és una inflexió aguda, sinó que bàsicament és plana, amb la qual cosa sembla que estigui afirmant alguna cosa. D'acord? Que no ho estigui preguntant, sinó que ho estigui afirmant. Se sent també una mallarenga petita aquí al final. Bé. Aquí acabaríem el primer apartat, que és aquest d'identificació d'algunes espècies que són conflictives o que a mi sempre m'han costat una mica. N'hi ha d'altres. També hi ha casos com el del gratapalles i el mosquiter pàl·lid, que fan el mateix tipus de cant, però un és molt més curt que l'altre, o el pinsà i potser el cid negre, que l'estructura és la mateixa, tot i que són prou diferents, però l'estructura és la mateixa, és a dir, un refilet amb una floritura al final. Vull dir que aquestes coses és important fixar-se en l'estructura del cant en general. D'acord? Això ens ajudarà bastant, no tant amb el to, no tant amb el timbre, sinó amb l'estructura. Això és molt important. Bé, passarem a la segona part d'aquesta xerrada, d'aquest taller, que és com gravar vocalitzacions d'ocells. A veure, us parlaré bàsicament del Continual Sound Recording, que és el CSR, que és una cosa que s'han inventat a Escòcia o a Anglaterra, no sé exactament, que consisteix bàsicament en mantenir una gravadora funcionant contínuament mentre estem al cant observant ocells. És a dir, imagineu-vos que sortiu a passejar durant una hora, esteu gravant tota l'estona. Llavors, es documenta cadascun dels cants i reclams que es produeixen dins del rang audible mentre estem al camp. D'acord? Us volia comentar que algunes persones que estan fent socs estan provant de fer això. D'acord? Estan mirant de relacionar els resultats obtinguts amb el soc amb el que després han gravat durant el període aquest de soc. S'ha de deixar clar que això no està en absolut estandarditzat. Per tant, no és una cosa que hàgiu de fer vosaltres ni res per l'estil. És només una prova per veure si hi ha algun tipus de relació entre el que apuntem a la llibreta del soc i el que hem gravat durant aquest període. D'acord? Hi ha espècies que no sortiran, però hi ha espècies que en sortiran més segurament. De totes maneres, és un experiment. Per tant, no en absolut forma part del protocol del soc, en absolut. Però, si algú vol provar de portar una gravadora mentre s'està fent el soc, ho pot analitzar independentment i veure quina és la diferència. Però cal deixar clar que ara per ara el que s'ha d'apuntar a la llibreta de soc és el que s'ha fet sempre. O sigui, el que veieu i el que sentiu, no el que esteu gravant. D'acord? Però hi ha algunes persones, com el Lluís Brotons o
o a l'Oriol Clarabuc, que ho estan provant i estan veient a veure quina és la diferència entre un mètode d'obtenció de dades i l'altre. Per tant, us explico en què consisteix això. Mireu, bàsicament hi ha dues maneres. La que ens interessa a nosaltres és la de dalt, és amb la gravadora a sobre. Fixeu-vos, consisteix bàsicament en portar una gravadora, sigui del tipus que sigui. Aquí hi ha un AudioMoz, que aquest senyor se'l va posar, bueno, aquest noi se'l va posar a la gorra, però bàsicament el que consisteix és, mentre tu estàs caminant, ja estiguis fent soc o estiguis sortint a mirar ocells d'un altre sistema o d'una altra manera, o per un altre motiu, és estar gravant tot el que està dins del teu rang audible. Hi ha un altre sistema que és amb la gravadora fixa. Això bàsicament es fa servir quan estàs mirant migració activa o alguna cosa, deixes la gravadora i després revises què és el que ha passat. D'acord? Tu vas mirant, vas apuntant, però després revises què és el que ha passat per si t'has deixat alguna cosa. Bé, aquí tenim un exemple. Això és un exemple meu, d'un CSR meu a la Torre d'en Dolça, que és un lloc on vaig sovint a Vila-seca, i fixeu-vos, primer us poso l'àudio. Molt bé. Què passa aquí? Primer, què se senten? Se senten passes, òbviament perquè jo estic caminant. D'acord? I la gravadora, de la mateixa manera que està gravant els ocells que passen o que estan a l'arbre o el que sigui, m'està gravant a mi. Vull dir, si jo tosso o estornudo o camino, se sent. Però aquí, fixeu-vos, aquí detecto o sento un primer reclam. El veieu aquí? Entre les passes hi ha un primer reclam. Llavors, què passa? M'aturo completament. És a dir, em quedo congelat. D'acord? I llavors puc obtenir 3 o 4 reclams que són aprofitables perquè no hi ha el soroll de les passes. En aquest cas, això era una cuereta groga i bé, posteriorment, un cop tens el sonograma, pots comparar amb altres enregistraments de Xenocanto, que sabeu que és una base de dades gegant en la qual hi ha milers i milers i milers de gravacions de totes les espècies i de totes les subespècies del món, pràcticament. I llavors, bàsicament, el que pots mirar és què és allò que has gravat, si és que no saps què és. D'acord? En aquest cas, bé, aquest era el meu i el vaig comparar. Aquest era el meu i aquest també. Val, no res. O sigui que, bàsicament, el que serveix, en aquest cas, jo, aquests 3 o 4 reclams que se sentien bé, els vaig penjar a Xenocanto i fixeu-vos, és aquesta d'aquí. És una gravació que està penjada a Xenocanto extreta d'un CSR. Llavors, una altra cosa interessant, en aquest cas concret, és que moltes subespècies de cuereta groga es poden determinar per la forma que fa el sonograma, és a dir, pel so. D'acord? En aquest cas, fixeu-vos, no es veu molt bé, però aquí hi ha una ratlla vertical, n'hi ha un parell aquí també verticals abans, més fluixes. En aquest cas, això va determinar que era una motacilla flava, d'acord? Una de les subespècies que passen en migració per damunt de Catalunya. Per tant, a veure, per ser honestos, això del CSR es va originar bàsicament per trobar rareses. D'acord? O sigui, la primera persona que va dir, ostres, mira, portaré una gravadora funcionant tota l'estona per veure què gravo, era bàsicament per trobar rareses. És a dir, a vegades estàs caminant, se t'aixeca dels peus un ocell, fa una vocalització, i no t'ha donat temps ni de sentir què era, tu te l'has perdut i dius, ostres, ha sortit alguna cosa, però no he pogut identificar-la. Si esteu gravant contínuament, a casa podeu mirar el sonograma i podeu recuperar quina era aquella espècie i, a través dels exemples de Xenocanto, podeu determinar quina espècie era la que us ha sortit dels peus. Bàsicament, la funció era aquesta. Perdó, o va començar almenys amb aquesta funció, és a dir, controlar les rareses que s'escapen. Llavors, què s'ha de tenir en compte en aquest cas? Bé, s'ha de tenir en compte que després d'engegar la gravadora s'ha de dir l'hora en veu alta, d'acord? Perquè quedi enregistrada. És a dir, si tu comences l'activitat o un soc, si és que voleu incorporar el soc, a les 8 del matí, has de dir són les 8 del matí. D'aquesta manera, quan tens la gravació, sempre tens la teva veu que diu a quina hora comença. D'aquesta manera pots saber exactament una vocalització que ha passat fa 35 minuts, que és les 8:35. D'acord? Això va molt bé, molt bé. Després, com us deia, quan sentim alguna vocalització destacable o interessant, alguna cosa que sigui fora del normal, s'ha de notar l'hora en què es produeix. Al mòbil, amb un paper, és igual. D'acord? Jo també el que faig a vegades és dir-ho. Simplement l'altre dia vaig aixecar un
un Tadorna, un ànec blanc, en una zona on normalment no és gaire abundant, i quan va sortir i va fer el cuec aquest que fan, jo vaig dir Tadorna, Tadorna, amb la qual cosa, quan revises la gravació, tens la vocalització i després et tens a tu mateix que estàs dient què és el que has vist. Si no voleu fer-ho, ho apunteu al mòbil. A les 8:45 m'ha sortit el bitxo que sigui. D'acord? D'aquesta manera teniu exactament monitoritzat quan surten les coses interessants. Important, s'ha de procurar que la gravadora, la motxilla, la gravadora, el micròfon o el que sigui que porteu no fregui ni amb la motxilla, ni amb l'anorac, ni amb la caputxa, perquè si no, el que obtindreu serà una gravació que, a més de les passes, sentirà el soroll de la gravadora fregant contra el que sigui. Quan fa molt vent també és molt molest, però això no hi podem fer res. En tot cas, intenteu que la gravadora o el micro estigui més o menys en una zona on no fregui amb la motxilla, normalment. D'acord? I molt important també posar el telèfon en mode avió, perquè si no, passa això. D'acord? Podeu estar contínuament gravant el tec-tec-tec-tec aquest que fa el telèfon quan intenta agafar cobertura. Per tant, poseu el telèfon en mode avió i no us provocarà cap interferència acústica, amb la qual cosa serà tot bastant millor. A veure, hi ha alguns exemples il·lustres d'això de CSR, que bàsicament és això que us deia, és en l'àmbit de trobar rareses. Bàsicament, un Anthus cervinus, una piula gola roja a Anglaterra, el 15 d'octubre del 19, i un Anthus Gottliebski, que en català no sé com es diu, no és la piula grossa, és la piula de Gottliebski, deu ser, o de Gottlieb, no ho sé, a França, a la Bretanya, a l'octubre del 18. Per tant, això són exemples d'espècies rares, sobretot la de la dreta, l'Anthus Gottliebski, que es van detectar gràcies al CSR. Aquests bitxos haurien passat desapercebut per complet si aquesta persona, el Mark Lewis aquest, no hagués portat la gravadora engegada i hagués pogut veure que realment allò que va sortir i que va fer, fixeu-vos, una vocalització, era una espècie realment interessant. Aquest no és l'àmbit que ens ocupa, però aquest és el motiu pel qual es va començar a fer això. Llavors, ara parlarem una mica de què és el que ens fa falta per poder fer això. A veure, l'opció barata vull dir perquè tothom té mòbils, em refereixo, és un telèfon mòbil que costa 0 euros. No és que costi 0 euros, però és que ja el tenim. D'acord? Llavors, no cal comprar res, però és veritat que l'abast és limitat, la qualitat és baixa i, a més, a vegades extreure els arxius d'àudio costa una mica. El que és important és que s'ha de tenir en compte que la majoria d'aplicacions que serveixen per enregistrar àudio del mòbil generen arxius de MP3, que són arxius comprimits. Convindria trobar una aplicació que gravés en formats WAV. D'acord? Això és molt fàcil. Si poseu al Google Play o on sigui una aplicació per enregistrar sons, però que gravi en format WAV, us en sortiran. Jo tinc aquesta d'aquí, aquest logo que hi ha, que va força bé, però n'hi ha més. N'hi ha més. Per tant, important que els arxius que es generin siguin en format WAV. A veure, la qualitat serà millor. És veritat que després, quan pengeu els arxius a Xenocanto, si ho feu, els converteix a MP3. Però com a mínim per analitzar els arxius tindreu un format una mica millor que no pas l'MP3, que és més comprimit. Això seria la primera opció, la barata. I l'altra cosa és que el telèfon s'ha d'immobilitzar perquè si el porteu a la butxaca o el porteu a segons a on, anirà bandejant i anirà produint soroll no desitjat. Per tant, l'heu d'intentar immobilitzar d'alguna manera. Va molt bé a les motxilles, aquestes butxaques laterals que són amb reixa, que normalment serveixen per deixar l'ampolla d'aigua. Allà, si ho emboliqueu en paper higiènic o amb alguna cosa que eviti que es mogui, reduireu bastant el so no desitjat. D'acord, la segona opció, que és una mica superior, diguéssim, és el telèfon mòbil més un micro extern, que costa aproximadament uns 50 euros. En el cas de fer servir un micro d'aquests, que jo el que conec és de la marca Rode, que és una marca australiana, que està força bé i no és gaire cara, l'abast és veritat que millora una mica. Per tant, gravareu coses amb un rang una mica més, amb un radi una mica, o un diàmetre una mica més ampli, d'acord? Però seguim tenint que la qualitat d'amplificació la limita el telèfon. Per tant, guanyem una mica, però no molt. També alguns telèfons no tenen capacitat per proveir de corrent el micròfon extern. És a dir, el micròfon extern necessita que el telèfon el proveeixi de corrent. D'acord? Hi ha alguns telèfons que això no ho fan. Per tant, això s'ha d'estudiar.
Llavors, a tenir en compte, alguns micròfons tenen la presa de corrent a través del cable, s'ha de mirar. Alguns micròfons, com el de la imatge, es connecten al telèfon amb un jack de 3,5. Per tant, el telèfon ha de tenir a algun lloc un jack de 3,5, d'acord? Com és el cas d'aquest d'aquí. Vull dir, tot això s'ha de tenir en compte abans d'adquirir un micròfon d'aquests. Després, el jack de 3,5 mil·límetres d'alguns telèfons només serveixen per endollar-hi auriculars, no micròfons. Llavors, en aquest cas, cal un adaptador, que és un altre aparell que segurament reduirà qualitat i afegirà soroll no desitjat. Per tant, bé, millora una mica, però no és cap meravella realment. A veure, el que sí que és un canvi exponencial pel que fa a la qualitat són les gravadores aquestes externes, d'acord? Hi ha gravadores a partir de 100 euros fins a molts, però bàsicament hi ha gravadores que són bastant econòmiques. Jo només conec de primera mà la marca Olympus, que va molt bé, però hi ha també la marca Zoom, la marca Tascam, és a dir, hi ha diverses marques que ofereixen gravadores que estan força bé. D'acord? Personalment, només conec la marca Olympus, que hi havia aquesta mítica LS12, que és la de la dreta, que ara no es pot trobar, està descatalogada, però que anava molt bé. Era molt lleugera i anava molt bé. Llavors, la gravadora té un cost, òbviament, s'ha de comprar la gravadora. La qualitat del so és molt bona i els micros incorporats tenen molt més abast que no pas els micros del telèfon mòbil. Per tant, en aquest sentit, guanyem força. Llavors, el problema és que si els micròfons superiors no són orientables, com és el cas d'aquesta i d'aquesta també, agafes molt soroll no desitjat. És a dir, el rang en el qual capta el soroll és molt ampli, per tant, agafa molt soroll. També agafa, per això, molts ocells que hi ha més lluny, però també molt soroll. Hi ha algunes marques, com Zoom, que els micros es poden orientar, llavors es recomana que es facin més direccionals cap al lloc on tu vols gravar. Però en aquest cas, en el cas del CSR, vull dir, com que tu portes la motxilla, ja està bé que agafin el so ambient, realment. S'ha de tenir en compte la qualitat dels micròfons i, molt important, dels preamplificadors. Això, ja us dic, en aquest cas Olympus va força bé, realment. Zoom també. S'ha de tenir en compte que gravi en format UA, gairebé totes ho fan, per tant, això tingueu en compte, però pràcticament totes ho fan. I el que és interessant és que tinguin entrada per micròfon extern, d'acord? I capacitat per proveir de corrent, per si mai voleu incorporar un micròfon extern. Llavors tindríeu una gravadora, ja ho veurem a continuació, i un micro extern. Però aquestes gravadores han de tenir l'entrada d'aquest micro extern. I una altra cosa, que acceptin targetes SD de mínim 16 GB. Penseu que estem gravant un període llarg de temps a la millor qualitat que podem, per tant, necessitem tenir emmagatzematge de dades prou bo. Totes aquestes gravadores, o la majoria, tenen una entrada de targeta SD. Mireu que la targeta que es pugui inserir sigui com a mínim de 16 GB. Ja està. Després, el següent pas, si us engresquéssiu amb això, seria afegir un micro extern. Per tant, necessitaríeu la gravadora més un micro extern direccional. D'acord? Això realment afegeix molta direccionalitat. Pel CSR potser no és tan interessant, però, per exemple, quan vas a gravar ocells que estan en un punt determinat, clar, tu pots apuntar el micro cap a aquell punt determinat i realment el so que obtens és només d'allò que estàs gravant, no de tot el so ambient. Pel CSR, repeteixo, no és tan interessant perquè realment ens interessa gravar una mica al voltant. De totes maneres, tenen molt bon abast, tenen millor abast que la gravadora sola, per tant, és una millora. El que cal tenir en compte, que això és una confusió, aquests micros no amplifiquen el so. Per tant, sentireu el so al mateix volum que amb la gravadora. D'acord? No us amplificarà el so com la parabòlica, que és el cas que us ensenyaré a continuació. I una altra cosa, els arxius normalment són en format mono. D'acord? Això és només una càpsula, un micròfon, per tant, el so és mono. Si graveu un ocell que està volant, no sentireu en un canal més fort al començament i més fort al final a l'altre canal. D'acord? No veureu aquestes coses, però bàsicament això no és tan important, crec jo. S'ha de tenir en compte la qualitat del micròfon, s'ha de tenir en compte la font d'alimentació. Hi ha alguns, com el que tinc jo, que porten una pila d'AA a dins. N'hi ha alguns que la gravadora els ha de proveir de corrent, per tant, això s'ha de mirar com es fa. I s'ha de posar un dead cat, que es diu, que és el ratolí mort aquest d'aquí. Això evita bastant el soroll del vent.
quan fa vent o quan fa aire, no cal que faci vent fort, quan fa aire, les fulles es mouen, el vent impacta contra el micròfon, amb això, tot això se suavitza una mica. No desapareix, però se suavitza una mica. I l'última opció, que pel cas que ens ocupa no té interès, perquè no pots anar passejant amb una parabòlica mirant cap al cel, però és la parabòlica, d'acord? Això és molt més car, la parabòlica té direccionalitat, amplifica el so, vull dir que tu pots gravar una cosa que a oïda nua no sentis, és realment molt, molt interessant, però és una cosa que és molt feixuga de transportar i de manipular, amb la qual cosa, i a més és cara, amb la qual cosa, per fer aquest experiment que estem fent amb els SOCs o per fer el CSR, que és sortir a mirar ocells amb alguna cosa gravant constantment, la parabòlica no interessa perquè no la pots fixar damunt de la motxilla o costa molt, és un trasto realment, però els resultats són increïbles. Bé, és molt car, és una opció molt cara, per tant, si sou uns apassionats de tot això, d'acord, però per això que us estic explicant no seria el cas. S'ha de tenir en compte l'alimentació del micròfon parabòlic, d'acord? Ja us dic, la que tinc jo, la gravadora proveeix d'alimentació a la parabòlica, per tant no hi ha problema, però això s'ha de tenir en compte. Que no sigui cas que tingueu una parabòlica i quan l'endolleu a la gravadora no proveeixi de corrent, per tant la parabòlica no funcioni. I s'ha de mirar que tingui connexions tant de 3,5 mil·límetres com XLR, que són un parell de connexions més grosses. Normalment, algunes gravadores tenen els dos sistemes. Això són coses tècniques que s'han de tenir en compte i ja està. No vull marejar-vos més, però si mai voleu fer el pas de comprar un aparell d'aquests, tingueu-ho en compte. Molt bé, llavors, un cop hem tornat del camp i tenim una o dues o 3 hores gravades, què és el que hem de fer? Bé, el que hem de fer és, mitjançant algun tipus de software, com Audacity o Raven, que ara ho veurem, s'han d'obrir els arxius i s'han de generar els espectrogrames, que són, com sabeu, la representació gràfica del so enregistrat. Per tant, tindreu 2 hores o 2 hores i mitja o 1 hora o el temps que sigui amb un sonograma. D'acord? Fixeu-vos, aquí, en aquest cas, la majoria de gravadores el que fan és que cada X temps et generen un arxiu nou, amb la qual cosa tu al cap de 2 o 3 hores pots tenir 3 o 4 arxius, és igual. Es descarreguen a l'ordinador i mitjançant Audacity o Raven el que fas és generar el sonograma, d'acord? Que és allò que heu vist abans. Molt bé, hi ha bàsicament aquests dos programes. Audacity, que és el que faig servir jo més, és programari de codi obert, amb la qual cosa això sempre està bé. El podeu trobar per Windows, Mac i Linux. Té moltes opcions d'edició de filtres, és a dir, moltes opcions d'edició de so, amb la qual cosa pots reduir el so ambiental, pots amplificar el so, pots fer diverses coses que a vegades no calen, però pots fer-ho. I l'avantatge és que processa sense problema arxius llargs, arxius d'1 hora, de 2, de 3 o de 8 o de 9 o de 10 quan gravem durant la nit, els genera sense problema. Els contres són bàsicament que no té ben resolta la personalització dels eixos vertical i horitzontal. Heu vist que l'eix vertical era la freqüència, l'horitzontal era el temps. Altres programes van millor per acotar, dir, mira, vull que m'ensenyis només 5 segons, o vull que m'ensenyis 10 segons, o vull que m'ensenyis... Es pot fer, però costa bastant més que amb l'altre que veurem després. Després, important, no dona dades directes de freqüències i durades de vocalitzacions. D'acord? Hi ha algunes espècies, com per exemple, per distingir, a veure què us diré ara, la piula dels arbres de la piula de Hodgson, és clau comptar les modulacions que fa en una vocalització. D'acord? No recordo exactament el nombre, però s'han de comptar. Llavors, aquestes coses, amb el programa que veurem a continuació, es pot saber millor que no passa amb l'Audacity. I, a part, no crea una taula a partir de vocalitzacions seleccionals. És a dir, tu, amb l'Audacity, no pots dir, mira, crea'm una taula amb totes les vocalitzacions que jo et senyali. En canvi, amb el Raven, que és un programa que té una versió gratuïta i una versió de pagament, és un programa que ha fet de Cornell, a la Universitat de Cornell, per tant, està fet expressament per gestionar vocalitzacions d'ocells. És un programa fet només per això, amb la qual cosa té moltes avantatges, però també té inconvenients. La versió gratuïta, que és la que tinc jo, no té moltes avantatges respecte a l'Audacity. De fet, jo faig servir més l'Audacity. Però, en tot cas, és un programa creat expressament per editar vocalitzacions d'ocells, dona dades directes de freqüència i durada de cada selecció, és a dir, tu pots amb el mouse fer un requadre en una vocalització i et diu quina freqüència màxima i mínima té i quina durada té, per tant, això és collonut.
Després, tu li pots seleccionar 100 vocalitzacions i et fa una taula tipus Excel amb totes les vocalitzacions, amb les durades i les freqüències. Això és molt interessant per a algunes coses, com pels que fem NOCMIC. I té una excel·lent personalització dels eixos horitzontal i vertical. Tu li pots dir, mira, ensenya'm només aquest període de 3 segons o ensenya'm només aquest rang de freqüències. Però, en canvi, té poques opcions d'edició de so, és a dir, si vols un filtre per reduir el so basal, no el té. Costa gestionar arxius llargs, es pot fer però costa. I la mida de la finestra, que és una cosa que ens canvia l'aparença del sonograma, és difícil de gestionar. En canvi, amb l'Audacity va millor. A veure, al final, la gent que ens dediquem fem servir una mica els dos, segons el que volem, però jo, per començar, l'Audacity està perfectament bé, d'acord? Molt bé, doncs fins aquí estaria la segona part de la xerrada, que és una mica, espero que us hagi quedat clar quin és el procés, bàsicament, que s'ha de fer si mai voleu dedicar-vos a gravar vocalitzacions o a gravar els vostres itineraris SOC, tot i que, repeteixo, és una cosa que s'està experimentant i que, de moment, de cap manera forma part del projecte SOC. D'acord? Per tant, però si voleu fer-ho i posteriorment, quan ja hàgiu enviat les dades, mirar què és el que heu gravat i comparar-ho, doncs ho podeu fer. Molt bé. Disculpa un moment, Xavier. Hi ha un parell de preguntes aquí al xat que crec que valdria la pena potser aclarir abans. La primera, crec que totes dues són de l'Oriol, si no m'equivoco. Preguntar si la veu de contacte i el reclam són sinònims. Bona pregunta. Mireu, a mi el tema del reclam no m'agrada gens la paraula, gens. Gens, perquè de fet un reclam és el que fan les femelles o els polls quan estan al niu demanant, reclamant menjar. Però és veritat que és una guerra que tinc perduda perquè a totes les guies en català i en castellà també, a tot el que no són cants els hi diuen reclams. O sigui, hi ha per una banda el cant i per l'altra banda el reclam. A mi això no m'agrada, perquè el cant té una funció que tothom sap quina és. El cant d'un ocell serveix per defensar el territori i trobar parella i bàsicament es dona en època reproductora, tot i que no exclusivament, mentre que tot el que no és el cant són veus de contacte, veus d'alarma, què més? Veus de contacte, veus d'alarma, veus que s'emeten mentre volen, vull dir, hi ha molt tipus de vocalitzacions. Tot això, a les guies nostres, posa el reclam, d'acord? Però jo diria que el reclam és estrictament el que fan els polls quan reclamen menjar, d'acord? Mentre que després podem distingir veus de contacte, veus d'alarma, etc. Mireu, un cas molt clar és el de la merla comuna. Tothom sap quin és el cant de la merla comuna, l'hem sentit fa un moment, però després hi ha la veu de contacte, que és el xac, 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 aquest que fa, i després hi ha la veu d'alarma, que és aquella cridòria que fan quan s'espanten. D'acord? Això a la guia posa reclams, però en canvi són dues vocalitzacions que tenen funcions força diferenciades. Després hi ha molts ocells, com els fringíl·lids, que els distingim per la vocalització que fan quan volen, el xup, xup, xup del pinsà o el que sigui. Això també li diuen reclam. Hòstia, reclam. Això és la veu que fa quan vola, d'acord? I en anglès això ho tenen més ben resolt. Nosaltres tot cants i després el calaix de sastre, que són els reclams. A mi no m'agrada, però no guanyaré aquesta batalla, per tant. Vale. La segona pregunta que et feia l'Oriol és que diu si aquests micros direccionals no tenen jack de 3,5, oi? Sí que en tenen. Sí, el tinc aquí davant, m'hauria d'aixecar per ensenyar-vos-ho, però potser no cal. Jo tinc un Rode NTG2 que quan s'acaba la tija hi ha un connector i allà tu pots comprar un cable amb el connector d'entrada i el de sortida jack 3,5 o amb el connector d'entrada i XLR, d'acord? Per tant, sí, Bueno, has de mirar el model, però almenys el que tinc jo, sí, tu pots posar qualsevol dels dos connectors, sí. Vale, i després, finalment, hi ha uns comentaris d'en Rafael González de Lucas que diu que, respecte a aquest tema d'anàlisi del so, on diu que l'anàlisi del so gravat es pot fer molt feixuc i in situ un no pot discernir entre els individus que podrien passar diverses vegades d'un cantó a l'altre i la gravació no t'ho permet, diu que ho veu complex. Sí, no, totalment d'acord, vull dir, de cap manera. És a dir, tu quan analitzes una hora o 2 hores de so, tens allà un munt de sons realment i costa molt determinar quin és el mateix individu cantant o reclamant, vocalitzant diferents vegades o són diversos, és veritat. Però això m'heu d'acceptar que quan estàs fent ornitologia de camp estàndard també passa.
A vegades no saps si un ocell és el mateix o, ostres, o és que s'ha mogut un moment. És veritat. Per això dic que no és una cosa que estigui dins del projecte SOC de moment, però és una cosa que hi ha algunes persones que estem mirant a veure si es pot relacionar el que s'obté d'una manera i el que s'obté de l'altra, únicament. D'acord? Sí, no, el Rafa bueno, sí, el Rafa és una mica reaci amb tot això de la gravació dels sons i tot això, però a poc hi va entrant. Al final serà un fanàtic, ja veureu. Vinga, moltes gràcies. Seguim. Bé, i ara us explicaré una història que és força curiosa. Bàsicament, això va passar quan en un soc de la Palma d'Ebre, va ser el Raül Aimí, que anava caminant, ja havia acabat el soc, i mentre tornava a casa va sentir això. Bé, entre d'altres coses, el que és curiós és que se sent un mosquiter pàl·lid. Claríssimament, el tuit, que és un mosquiter pàl·lid. Però fixeu-vos que la data era 25 del 12. Per tant, el mosquiter pàl·lid sabeu que és una espècie, un migrant transsaharià, que a l'hivern no hi és. O sigui, directament no ho tenim, no hi és a casa nostra. Per tant, el Raül va sentir això. De fet, se sent també una coleta blanca i se sent una mallarenga carbonera. Però el cas és que va sentir clarament, ja ves, diverses vegades un mosquiter pàl·lid fent la veu de contacte. D'acord? Llavors, el Raül, que és gat vell, va agafar, no portava gravadora, però tenia una càmera amb un micro i va estar gravant el so aquest, o sigui, va obtenir un àudio d'aquest episodi. D'acord? M'he avançat, però la presentació bonica era aquesta. Va sentir això i va determinar que hi havia un mosquiter pàl·lid en l'arbre aquell que estava mirant. Llavors, com que va veure que era una cosa interessant, s'hi va estar fixant i en aquell arbre l'única cosa que va veure va ser una mallarenga carbonera. Bé, una no, de fet dues. D'acord? No hi havia cap mosquiter pàl·lid, no hi havia cap coleta blanca, hi havia una mallarenga carbonera. Llavors, això, bé, m'ho va comentar al cap d'uns mesos i vam estar mirant i el que vam fer va ser agafar el sonograma que havia obtingut el Raül d'aquesta mallarenga carbonera i un sonograma d'una veu de contacte d'un mosquiter pàl·lid que havia obtingut jo a la Torre d'en Dolça un temps abans. Llavors, fixeu-vos, la forma és força semblant, fa aquesta pujada i llavors una inflexió greu en tots dos casos, d'acord? O sigui, és força semblant. Però llavors vam estar mirant que la freqüència sí que s'assemblava, fixeu-vos, la freqüència mínim i màxim de la mallarenga carbonera imitant el mosquiter pàl·lid entre 2,1 i 4 kHz, mentre que el d'un mosquiter pàl·lid real era de 2,4 a 4,4. Per tant, les freqüències coincidien bastant, d'acord? Aquí encara no sabíem realment què és el que passava, vam estar mirant. La durada, en canvi, fixeu-vos, la mallarenga carbonera imitant el Phylloscopus monelli 0,35 segons, mentre que un Bonelli realment és d'un 0,20 segons. D'acord? Per tant, la vocalització de la mallarenga carbonera imitant el mosquiter pàl·lid era força més llarga, gairebé el doble, que realment un mosquiter pàl·lid. Bé, això ens va sorprendre bastant. Llavors vam estar mirant a Xenocanto, que ja us he comentat que hi ha milers i milers i milers de gravacions, vam estar mirant a veure si hi havia algun altre exemple de mallarenga carbonera imitant un mosquiter pàl·lid. I, efectivament, vam trobar un altre exemple a Portugal. Fixeu-vos, el primer sonograma, aquest d'aquí, el de l'esquerra, és el mosquiter pàl·lid que heu sentit abans, que està gravat aquí a Catalunya i que el vaig gravar jo. El segon és la suposada mallarenga carbonera imitant un mosquiter pàl·lid que va gravar el Raül Aimí. I el tercer és una mallarenga carbonera imitant un mosquiter pàl·lid que va gravar i veure en Joao Tomàs a Portugal. Per tant, si us fixeu, se segueix veient que les dues imitacions de mallarenga carbonera de mosquiter pàl·lid són molt més semblants que no pas realment un mosquiter pàl·lid. D'acord? La freqüència és bastant semblant, però la durada no. Per tant, aquestes dues vocalitzacions són molt més semblants entre si que no pas amb aquesta. D'acord? Doncs sí, sembla que hi havia una mallarenga... De fet, n'hi havia dues, però una d'elles estava imitant un mosquiter pàl·lid. Llavors, el que vam fer va ser analitzar totes les gravacions que hi havia de mallarenga carbonera
a Xenocanto que incloguessin imitacions. I ens vam trobar amb això. Tot això són ocells que imita regularment la mallerenga carbonera. Tot això. Per tant, és una animalada. A veure, les imitacions, bàsicament, per part d'ocells, bàsicament les duen a terme, sabeu, els estornells, els alàudids, els lànids, la bosqueta comuna, la boscarla menjamosquits, que no és una espècie catalana, però també és un dels exemples típics. És a dir, hi ha moltes espècies que imiten altres ocells, però la mallerenga carbonera no és una de les que es coneix característicament per imitar altres espècies d'ocells. D'acord? El tema de la imitació és una mica... La discussió evolutiva és una mica complexa. Quina és la funció d'una imitació? Hi ha autors que diuen que quan una mallerenga carbonera està imitant, per exemple, un mosquiter comú, el que està intentant és excloure el mosquiter comú del seu territori. D'acord? Però aquesta tesi o aquesta teoria té un punt feble perquè hi ha espècies com la boscarla menjamosquits que totes les imitacions que fa quan canta són de les espècies que es troba en el seu viatge cap a l'Àfrica. Per tant, són espècies que en molts casos no estan a les seves zones de cria. D'acord? La Crocephalus palustri, per exemple, que cria a Bèlgica, se'n va a Àfrica per la ruta de l'est i en el seu primer any, en els primers mesos de vida, el que fa és incorporar tots els ocells que sent en el seu viatge migratori en el seu repertori normal. Per tant, l'any següent, quan ja pot criar i comença a cantar, el que fa és cantar imitant tots els ocells que ha trobat durant el seu primer periple migratori. La qual cosa és molt curiosa, perquè se sent que està imitant espècies que no hi ha a Bèlgica, en aquest cas. D'acord? Per tant, aquesta teoria de que la funció de les imitacions és excloure del territori les espècies que estàs imitant, en aquest cas, té un punt feble. L'altra explicació és bàsicament que pel que serveix és per mostrar a les femelles que tens un bon nivell cognitiu, és a dir, que ets prou llest com per aprendre a imitar altres ocells. D'acord? El que busca bàsicament una imitació és impressionar a les femelles. Així com hi ha espècies que impressionen les femelles a través del cant, cantant molt fort, cantant a més decibels, o cantant més estona, hi ha espècies que sembla que intenten impressionar les femelles bàsicament demostrant que són molt llestos perquè saben imitar moltes espècies. D'acord? No és una cosa que estigui tancada, però sembla ser que aquesta és la hipòtesi o la teoria més acceptada perquè l'altra té aquest punt feble que us he comentat, que en el cas de la boscarla menjamosquits, les espècies que imiten no són les que hi ha en el seu territori de cria, directament. Bé, llavors, bàsicament, el que vam fer, en aquest cas ho vaig fer jo personalment, vaig trobar 109 casos d'imitació en, no ho veig, 4.081 enregistraments de mallerenga carbonera Xenocanto. Perdoneu, tinc una barra aquí del Zoom que no em permet veure què posa aquí, però jo diria... sí, aquí. Tinc això, 109 casos d'imitació en 4.681 enregistraments de mallerenga carbonera. D'acord? La qual cosa, bé, és un tant per cent acceptable, almenys. Fixeu-vos, de totes les espècies que imita, la més imitada és el mosquiter comú, amb 21 exemples, després la mallerenga d'aigua, amb 18, el pinsà comú, amb 16, la mallerenga blava, amb 12, el picasoques blau, amb 9, etc, fins a alguns que només tenen un o dos exemples. D'acord? Com, per exemple, el mosquiter pàl·lid, el del noi portuguès i el del raulaimí. Aquí, això està malament, n'hi ha dos. Bé, n'hi havia un. De fet, en vam trobar una Xenocanto, ara n'hi ha dos. D'acord? En total, 109 enregistraments amb imitacions de mallerenga carbonera d'altres espècies. Llavors, com que la mallerenga carbonera és una espècie que és força comú i segur que us surt a tots els itineraris SOC, volia posar-vos en alerta que és una espècie que pot imitar altres espècies. Per tant, tingueu en compte. Normalment, ara ho veurem amb alguns sonogrames, normalment sempre hi ha alguna cosa que delata que és una mallerenga carbonera. D'acord? Però hi ha imitacions que són força perfectes. Per tant, tingueu en compte. A veure, si sentiu una mallerenga carbonera imitant un mosquiter comú, a veure, no passa res, però si sentiu una mallerenga carbonera imitant un mosquiter pàl·lid al desembre, clar, abans d'apuntar mosquiter pàl·lid, penseu, ostres, potser és algun ocell que l'està imitant, en aquest cas una mallerenga carbonera. Veurem alguns exemples. Mireu, mosquiter comú, que és l'espècie més
més imitada amb 21 exemples. Aquí teniu a dalt el reclam típic, perdó, a baix el reclam típic de mosquiter comú, Philoscopus colivita, i a dalt la imitació per part de la mallerenga carbonera. A veure si us sona semblant o no. Això és la mallerenga carbonera. El tuit, i això realment és un mosquiter comú de debò. Com veieu, és bastant semblant. Tot i que, quan veus un sonograma, sí que veus que és una mica diferent. Vull dir que aquesta inflexió és més acusada, això és molt més recte, però bé, això són coses que al camp i d'oïda no sentim. D'acord? Per tant, és fàcil que sentim una mallerenga carbonera imitant un mosquiter i diguem, ostres, un mosquiter. Després, si mirem el sonograma, diem, home, això no és exactament perquè realment aquest d'aquí és molt més recte, no fa aquesta pujada, potser la freqüència canvia una mica, etc. D'acord? Però en tot cas, fixeu-vos que auditivament són força semblants. Després, he trobat també casos de mallerenga carbonera imitant, sabeu que el mosquiter comú a vegades fa un altre tipus de veu de contacte, que no és el tuit, que és el que diuen els anglesos, el suiu, aquest, que és una cosa que fan, sembla ser els joves, i que hi ha anys que se sent molt i anys que no se sent gens. A dalt teniu la mallerenga carbonera, que fa aquesta mena de V baixa invertida, i aquí teniu el reclam aquest tipus suiu que fan alguns mosquiters. Mireu, primer, mallerenga carbonera. Sentiu, fa el tuiu, aquest, i després fa un pip, que això el delata, això no ho fa el mosquiter. I aquest és un mosquiter fent el reclam aquest típic de suiu. D'acord? Torno amb la mallerenga carbonera. Fixeu-vos que en aquest cas, és força semblant. La forma de l'espectrograma és molt semblant. Potser és una mica més agut la mallerenga carbonera aquesta, però potser, qui sap, això té una variació individual, perquè hi ha uns quants casos d'aquesta vocalització que és diferent de la típica del mosquiter. Per tant, fixeu-vos que en el cas del mosquiter comú el clava bastant. D'acord? Un altre exemple, la segona espècie més imitada és la mallerenga d'aigua, amb 18 imitacions. Llavors, de la mateixa manera, he triat dos tipus de vocalització. A l'esquerra tenim la típica, fixeu-vos, el sonograma ja ens indica que és bastant semblant. Realment és bastant semblant. Mireu, això és la mallerenga carbonera imitant la mallerenga d'aigua. I això és la mallerenga d'aigua, fent el mateix tipus de vocalització. D'acord? El pitxo, aquest, que és una de les vocalitzacions típiques. L'altra és aquesta d'aquí. Primer, la mallerenga carbonera. Que és el tit-xe-xe-xe-xe, aquest que és típic del palustris, i això, en aquest cas, és un palustris de debò. Fixeu-vos amb la forma del sonograma, realment és molt semblant. Fixeu-vos que en el cas de la carbonera, primer hi ha aquesta nota més xiulada, després hi ha el xe-xe-xe-xe aquest, i aquí no, però en aquests dos exemples també. Hi ha la nota xiulada i el xe-xe-xe-xe, que és això que és més aspre, més harmònics. Per tant, la mallerenga carbonera és una espècie que realment és força hàbil imitant-ne d'altres. Un altre exemple, que és la tercera espècie més imitada, que és el pinsà comú. A mi aquesta particularment em sorprèn bastant perquè jo crec que s'assembla molt. D'acord? Aquí tenim la mallerenga carbonera imitant el pinsà comú i aquí tenim el pinsà comú. Clar, aquest ping, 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 jo el sento i automàticament apunto pinsà comú. Automàticament. I això és el pinsà comú, realment. Potser és més espaiat, però segur que hem sentit pinsans comuns amb aquesta cadència. Tornem-hi. Primer la mallerenga carbonera i després el pinsà. Fixeu-vos, tonalment són molt semblants, realment molt semblants. I la forma del sonograma, que és aquesta mena de ganxo,
realment és molt semblant. Per tant, aquesta sí que és una espècie que pot colar perfectament, perquè si la sents al mig d'un bosc, dius, mira, un pinsà i potser és una mallarenga carbonera. La blava també, fixeu-vos, mallarenga carbonera imitant la mallarenga blava i mallarenga blava. Fixeu-vos en l'estructura, s'assembla moltíssim. Sempre, tots els exemples que he trobat de mallarenga blava, realment és una mica més llarg, però estem parlant de dècimes de segon. D'acord? Però fixeu-vos que la segona part és una mica més llarga, d'acord? Però s'assembla moltíssim. D'acord? Aquesta és la mallarenga carbonera imitant la blava. El titi, i això és una mallarenga blava. Veieu? Jo també, si sento aquest primer exemple, apunto mallarenga blava, perquè és el cant típic de la mallarenga blava, i en canvi, en aquest cas, és una carbonera. Tot això no us estic explicant per espantar-vos, vull dir, però perquè tingueu en compte que hi ha espècies que no estan considerades com a bones imitadores, que en canvi sí que ho són. Un altre, el pica-soques blau. En el primer cas, la mallarenga carbonera, i en el segon cas, el pica-soques blau real. El tuit, aquest que és típic del pica-soques blau, i aquest és el pica-soques blau fent això. Pica-soques blau, mallarenga carbonera. Per sort, en aquest cas, abans de començar la mallarenga carbonera, fa de mallarenga carbonera, amb la qual cosa ja podríem sospitar. Però realment hi ha una secció que és exactament igual, i fixeu-vos que el sonograma realment es veu molt semblant. Un altre que també és curiós és el raspinell comú. Fixeu-vos que la forma del sonograma s'assembla força, fixeu-vos. I auditivament és això. Aquesta és la mallarenga carbonera. Ai, perdó. En aquest cas, jo diria que el que clava és el timbre. I aquest és el raspinell comú. D'acord? Aquesta és una espècie, el raspinell, que quan fa aquesta vocalització tan simple s'identifica pel timbre, és a dir, per la natura del so. I realment la clava, vull dir, és el mateix, és sorprenent realment. I crec que, per últim, la merla comuna, perquè aquesta m'ha semblat curiosa. Bé, he estat triant per ordre del nombre d'imitacions que hem trobat, però bàsicament aquesta m'ha semblat curiosa perquè són ocells que de mida són molt diferents. Per tant, a veure, que una mallarenga carbonera imiti una blava, dius, mira, o una d'aigua, però realment que imiti una merla és força curiós. El primer exemple torna a ser el de la mallarenga carbonera. El que està fent, bàsicament, és la veu de contacte d'una merla, el xing-xing-xing, aquest que us comentava abans. I ara us posaré el mateix so de la merla, realment. Veieu? També és força semblant. I torno. Mallarenga i la merla. Veieu? Però és que, a més, els sonogrames també s'assemblen força. Hi ha aquesta línia vertical, però que hi ha dos punts més forts aquí al mig, igual que això. Vull dir que realment ho fan força bé. Bé, i això és tot. Moltes gràcies. Espero que us hagi servit d'alguna cosa. Espero que no us hagi servit per posar més dubtes. Allò, ostres, no passa res. Hi ha ocells que imiten i si no ho teniu en compte, doncs bé, ens ho mengem i ja està, no passa res. A veure, no sé si el Marc i companyia estan encara per aquí. Si no, si teniu qualsevol... Jo encara corro per aquí. Val, no res. Si teniu qualsevol pregunta, he anat molt bé de temps perquè queden 2 minuts respecte
el que havíem dit que faríem, però si hi ha qualsevol pregunta... Hi ha un parell de comentaris més aquí al xat. L'Oriol torna a preguntar, enganxant una miqueta encara amb el tema de les gravacions. Diu si a nivell més avançat com el vostre feu servir Vernet. A veure, Vernet és una aplicació també de Cornell, de la Universitat de Cornell, que et permet introduir àudios i que et diu amb bastanta precisió l'espècie que està cantant o que està vocalitzant. No va malament, realment no va malament. L'inconvenient és que l'aplicació per mòbil, que la pots portar al mòbil, només et permet gravar en temps real el que estàs sentint. Per tant, tu si tens un ocell que està cantant, el pots gravar apuntant el mòbil cap on està i realment encerta bastant a dir-te quina és l'espècie que està cantant. L'inconvenient és que l'aplicació no et permet introduir-li àudios que tinguis arxius d'àudio. En canvi, si ho fas per internet, o sigui, amb l'ordinador, entres a la pàgina web, et permet introduir àudios que tinguis de fa temps i tal. Mireu, no va malament. Per cants o per vocalitzacions llargues, com cants i això, va força bé. Jo estic treballant molt bé amb algú altre que hi ha per aquí, he vist, amb el Joan Pujol, amb el tema de NOCMIC, que és la gravació de vocalitzacions nocturnes, i amb això no serveix gaire, perquè són vocalitzacions molt breus, molt primàries, molt poc, que a vegades no se senten gaire bé, llavors amb això per això no va bé. Però pel cant, per exemple, sí que va força bé. Sí que va força bé. Jo ho he provat justament amb el tallarol de Capnegre i de Garriga i bé, realment bé. De totes maneres, això anirà millorant amb el temps. Des de la BTO també estan intentant fer un sistema d'aquests aural d'identificació, però bé, per vocalitzacions llargues i complexes jo crec que funciona bastant bé. Una altra pregunta et fa l'Oriol és quan una mallarenga carbonera imita un raspinell, per exemple, és perquè el raspinell ha aparegut puntualment en aquella zona, la mallarenga l'imita puntualment. Si el raspinell marxa, ja no l'imitarà més? Bé, això no ho sé, perquè jo no soc una mallarenga, encara que ho sembli, però el que sí que he llegit a Xenocanto és que hi ha molts, a la descripció, a les notes d'aquests àudios, d'aquests enregistraments, el que posa és que molts cops és comportament agonístic cap a una altra espècie. I en molts casos és l'espècie aquesta que estan intentant desplaçar realment. Per tant, és possible, pel que he llegit, que molts cops quan una mallarenga carbonera està imitant un raspinell, està intentant fotre fora un raspinell que està allà, però no sé si quan el raspinell marxa no ho fa més o no sé si no ho fa mai per practicar o perquè li dona la gana, no ho sé, la veritat. Però mira, el Rafa, però és veritat que en molts casos a la descripció de la gravació de Xenocanto posa està imitant un raspinell perquè hi havia un raspinell allà, és veritat. Bueno, i després un parell de comentaris al respecte que en Rafa fa també aquí al fòrum. Un que deia que el reclam del pinsà que hem estat servir, ell creu que també forma part del repertori de la mallarenga carbonera i no tant d'una imitació, o que almenys fa una nota semblant. Clar, això és una cosa que no podem saber mai, perquè hi ha alguns exemples que sí que veus que és clarament una imitació, però hi ha vegades que dius, ostres, potser no és una imitació i forma part del repertori de la pròpia espècie. De fet, això que us comentava de la mallarenga aquesta, de la buscar-la menjar mosquits, que aprèn, que durant el període en què són receptius els ocells per aprendre nous cants, les ossines, durant aquest període aprèn tots els cants dels ocells que sent durant la migració. Clar, arriba un moment que totes aquestes imitacions formen part del seu repertori. Per tant, on està la diferència entre el que és una imitació puntual o què és ja el seu repertori? No ho sé. Jo, no ho sé. Amb els estronells a vegades passa. Mira, fa poc un amic, un ornitòleg irlandès que ha viscut uns quants anys a Catalunya va imitar, està molt amb això de les imitacions i va gravar un tallarol trencamates, crec, que ell deia que estava imitant, no sé si un enganyapastors, una cosa, i realment allò estava al límit, perquè sí que ho semblava, però potser no prou. Llavors, això jo no ho sé. Jo el que sé, o el motiu de la tercera part de la xerrada, és bàsicament que hi ha espècies que ens poden fer recordar d'altres espècies, d'acord? Llavors, no sé si forma part del repertori de la mallarenga carbonera o és que està imitant un pinsà realment,
però mentre les dues espècies coexisteixin, és possible que sigui una imitació. En el moment en què no, llavors no hi ha discussió. També ens diu en Rafa que la memòria dels reclams imitats també són seleccionats per les famílies de l'imitador, que els estornells imitant els oriols els encanta i que es va perdent amb el temps de la memòria de l'ocell que imita. Això dels estornells i els oriols és acollonant absolutament, perquè moltes de les dades que arriben a Ornito d'oriols a l'abril i tal i qual són estornells, claríssimament, perquè l'oriol arriba una mica més tard. I a més, ho fan molt bé. I no només imiten l'oriolus oriolos, sinó que imiten el nyec, aquell que fan la veu aquesta de contacte. Sabeu, els oriols fan dos sons, bàsicament. Doncs els estornells imiten imiten molt bé els dos sons que fan els oriols. Els que tinc jo davant de casa, els sento cada dia imitant els oriols i, clar, realment, primer et sobta, però ho fan força bé. Jo el que no sé, i això m'ho he preguntat molt i no sé quina és la resposta, és si estornells que han nascut l'any passat tard i que pràcticament no han sentit oriols són capaços d'imitar oriols o imiten oriols perquè els estornells adults que sí que han sentit oriols imiten oriols. Vull dir, això és una cosa que ja em perdo, però és increïble. El tema dels oriols és increïble. Dels estornells és increïble. Hi ha algun àudio a Xenocanto que hi ha una llista de totes les espècies que està imitant en una seqüència determinada i és una passada. És una passada. Anat Collverd i, no sé, una passada. Bueno, jo et faré un comentari de la meva experiència personal del camp. Jo faig un seguiment de papallones, un BMS a Collserola, on hi ha una quantitat de rossinyols del Japó descomunals i el rossinyol del Japó és un crac també amb el tema. Imita sovint a la mallarenga carbonera d'una manera, però fins i tot a l'extrem, el més curiós ja que vaig trobar va ser un dia que va haver una temporada que em va donar per sentir les cicades, sobretot quan les vam penjar a l'Ornito i anava sentint. I una de les vegades vaig arribar a sentir un rossinyol del Japó imitant una cicada orni, una de les espècies de cicades, però bàsicament l'estava imitant pràcticament a prop i s'hi anava acostant, no? Allò com si diguessis. Jo no sé exactament què era el que tenia, però era brutal. És molt sorprenent. La capacitat que tenen els ocells per aprendre, no tots els ocells, només els occines, que en aquest cas a Europa són tots els passeriformes. Ells tenen un període d'unes 8 setmanes en les quals poden aprendre coses. Després ja no aprenen res, d'acord? Però és sorprenent, perquè dius, ostres, com pot ser que ho clavin tant, realment? I a més, això, una cigala, vull dir que ja no és un altre ocell. I els estornells també, tots els hem sentit imitant coses. Jo he sentit una gravació d'un estornell imitant una alarma d'un cotxe, que és exactament una alarma de cotxe. Vull dir, exactament. I realment són molt bons amb això. A veure, és una curiositat, perquè, per cert, això que us he explicat al final és una nota breu que vam publicar, el Raül Aimí i jo en aquest número de la revista catalana d'ornitologia. Per tant, si ho voleu llegir, està aquí. D'acord? I bàsicament m'ha fet gràcia perquè el Raül em va dir, ostres, clar, és que això ho vaig fer en un soc i s'hauria de dir que aquestes espècies potser ens fan confondre. És veritat, però a veure, els errors segur qui són, i ja està, no passa res. L'únic que si sents una espècie que és estival al ple hivern, doncs llavors potser això et fa sospitar més, però no passa res. Molt bé. Tenim un últim comentari a la Teresa Ros aquí al xat que diu que les merles imitant la sirena de l'ambulància també. Deu ser les merles de la capital. Aquí on visc jo, això no passa. Bueno, hem cobert l'hora perfectament i hem entrat ben bé, ens hem allargat 5 minutets. Si algú té algun comentari més, ho pot fer obrint el micròfon tranquil·lament i si no, doncs donaríem per finalitzar aquesta part matinal, la part dels tallers. Espero que us hagi agradat, a mi personalment. Jo he pres moltes coses, Xavier, m'ha agradat molt. Si no us ha agradat, no ho dieu ara. Ho podeu dir aquesta tarda, que jo no ho sabré. No, a veure, jo no sabia exactament què és el que havia de preparar, però bàsicament el meu centre d'interès ara és aquest i llavors he pensat que també us podia servir. Per tant, espero que us hagi agradat, que hàgiu après moltes coses i suposo, he de parlar amb ells, però suposo que això ho penjarem a YouTube i us passaran l'enllaç perquè ho podeu revisar o revisitar o fer el que vulgueu. D'acord? Doncs per mi això és tot. Si no hi ha res més, ens veiem a la tarda
Bé, jo només obrir la sessió, però després us quedeu amb el Sergi, el Marc i el David i no sé qui més, i el Martí, i tothom. I ja està. Fins a la tarda i moltes gràcies. Gràcies, Xavier. De res. Gràcies, Xavier. Vinga. Adéu-siau. Doncs ho tanquem aquí i continuem a la tarda, els que vulgueu. Llàstima no poder compartir el dinar, però bon profit a tots a casa seva. Vinga. Adéu.